Hola, sóc la Carité, he estudiat l'ACES al grau superior a l'escola CFA Freire i estic molt contenta. Jo sóc perruquera, vaig anar al Pla Jove del Carmel, allà em van orientar, em van dir els passos que tenia que fer, vaig fer una acreditació de competències, després vaig anar al CFA Freire, vaig fer els exàmens del grau d'acceso al grau superior i ara començaré al setembre a fer el grau superior d'estilisme i direcció de perruqueria i la idea és arribar a donar classes de perruqueria. Està clar que necessitem l'acompanyament dels profes per aprovar l'examen.